muntanya, jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, on te vaig? A la muntanya! Sí, senyors! Escolteu, semblem, de veritat. De veritat, Criatures. Nens petits, perdoneu-nos, oients, aquests moments d'indignitat radiofònica, però és que és veritat, és que ens n'anem a la muntanya. Quan passarà això? El proper dissabte, dia 9.